hauria acaba. El sol es va fonent en l'horitzó, amorosa la mar, li dona complaent la benvinguda. L'astre rei s'hi emmiralla, orgullós del seu poder. La mar, la corona, amb el vaivé de les ones de blanca i sensual escuma. Seduït per l'amorós abraç, el sol besa la mar i apassionat, a poc, i penetra.